però no vull. Aquí està. Cap, cap, cap. El que cap en aquest cap. El Pancho le dijo al Pincho pues que el punche no punchó. El Pincho le dijo al Pancho punchan pero a la pancha no. El C està enrajolat. Què desenrajolarà? El desenrajolador que ho desenrajole, bon desenrajolador serà.